Sí, no, no, quan vulguis, eh? Escolta, que et deixo que he de dir allò que dic cada divendres. Sí, que els divendres passem els millors moments de la setmana. Sí, llavors anuncio, quatre detalls de la setmana vinent. Però avui no ho faré, no. No, no, perquè llavors la gent ja... Ai, sí, doncs, no ho miro. Home, no, la setmana vinent, sí, sí, hi ha coses interessants, sí. Però és que no les diré, eh? No, aquesta setmana, exacte, aquesta setmana hem tingut moltes coses. Sí, el Carlos Segarra, el Carlos Segarra, Los Rebeldes i el Carlos Segarra, també, sí. Vale? Vinga, no, és que et deixo que ha d'entrar el resum ja. Eh? Sí, és que no dona temps a la presentació. Vinga, vagi bé, adéu, adéu. Sí, adéu, adéu. El resum, ja, és que no... Senyors i senyores, si esteu a casa, us poseu drets, sisplau, per aplaudir el Gavi i el Pimpollo de Los Gavitos. ¿Qué tal? Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Cómo están ustedes? Bien, bien, hombre. ¿Cómo están ustedes? Bien, contentos y felices, ¿sí?, de estar otra vez más, que nos acordamos que estuvimos con... Es verdad. ...contigo ya hace casi dos años. No sé si para bien o para mal. Muy bien, tenemos un grato recuerdo, ¿sí?, tuyo, ¿sabes? O sea, como si fueras de la familia, vamos, una cosa tremenda. Qué fuerte. Pues cuando quieras vengo, ¿eh? Yo me pongo aquí la camisola, cuando quieras... No diga eso, que al final, no, al final no. vas a salir a la pista. Ya sabes que me gustaría mucho. Pero sí, los Gavitos están en Barcelona, sí, ¿no? Esteu a la Monumental. De hecho, llevamos muchos días anunciándolo. Creo que ha tenido su efecto porque hay un montón de gente del Som aquí que viene a ver a los Gavitos. No, no, hay mucha gente de Barcelona, claro, y de Cataluña, ¿no? Sí. Que os vienen a ver. Sí, la verdad es que, pues, tremendo. Nosotros, aparte de que hace 26 años ya que debutamos con Papá Gavi... 26, ¿eh? ...en la Plaza de Toros de las Arenas, lo que hoy es un centro comercial increíble. Imagínate. Pues debutamos hace 26 años. Hoy, ahora, estos días, llevamos Pimpollo dos semanitas. Dos semanas. Dos semanas. Oye, es fantástico la reacción, el cariño del público y además que se está llenando el circo todos los días, ¿sabes? Claro, que están ellos, se llena. ¿Cómo no va a ser? Claro. Si la gente quiere cantar, la gente quiere reír, lo quiere pasar bien, ¿cómo no van a vender? Si os podríais sentar vosotros, que saliera la gente a actuar, ¿no? ¿Verdad? No, no estaría mal. Que nos hicieran reír de vez en cuando a nosotros no estaría nada mal. Como público, tú vas dispuesto a pasártelo bien, pues que salgan ellos y vosotros se sentáis. Nosotros, igual que tú eres feliz comunicando, nosotros somos muy felices haciendo reír a todas las familias, en este caso de Cataluña, claro que sí. Fins al 3 de noviembre, hasta el 3 de noviembre, estaréis en la Monumental. Hemos empezado, ¿cuándo? El 4. El 4 empezamos. Pimpollo es el que tiene memoria, ¿no? Es el que tiene la memoria. Yo te puedo decir, estamos del 4 de esto de octubre al 3 de legumbre. De noviembre. De mi nombre, hasta el 3 de mi nombre. Mi nombre no, noviembre. Tu nombre, entonces. No, el mío no. Noviembre, hasta noviembre. Hasta noviembre. 3 de noviembre. 3 de noviembre, hombre, legumbre. Pues entonces... 3 de noviembre. Los Gavitos no han parado, de hecho, tenéis ya, estáis anunciando por ahí en las xarxes socials, ya lo están anunciando por Facebook, que estaréis en Madrid también. O sea, Gavitos no han parado. De hecho, desde que nacisteis con vuestro padre Gavi, no habéis parado hasta ahora. Nunca. Que estáis aquí sentados. Nunca. Pero no paráis, de hecho. Es que somos 5 hermanos, tú sabes. Uh-huh. Rodrigo, Gonzalo, Alonso, Lara, que es la que... con la que más hablas tú generalmente. Besito desde aquí a Lara. Sí, señor. Y Gavi, luego, bueno, tenemos a Pimpollo. Y bueno, y toda la familia, Punchi, el resto de la familia, ¿no? Ajá. Pero vamos, de los 5 Gavitos originales, como Rodrigo, Gonzalo y Alonso, cuando nosotros comenzamos la gira esta del circo hace 3 años, ellos estaban trabajando en televisión, haciendo también temas de producción, etcétera, sí, sí, y tal, pues no pudieron venirse con Lara y conmigo. Uh-huh. Y Lara y yo ya, pues, llevábamos 3 años trabajando juntos. Y Lara dijo, me apetece estar también un tiempo con mis hermanos, con el resto de mis hermanos en Madrid. Os echaba de menos. Y ahora tienen un proyecto muy bonito que yo les recomiendo a todos los catalanes, amigos nuestros también, que se acerquen por Madrid en estas fechas también. Es un momento, ir a Madrid es un momento. Ya está. No, Pimpollo, es un momento, estar ahí, ¿no? Ahora ya se está en Madrid. Es un monumento, dice que es un momento. No, que es un momento, que es un momento, ha dicho. Ah, que es un momento. Un momento. Tú coges el tren, ¿no?, o el avión, cualquier, en un momento, en un rato, estás allí en Madrid. Sí, sí. En el Teatro Nuevo Apolo de Madrid,
allí pueden ver también las aventuras de los gavitos. ¿Cómo están ustedes? 2.0. ¿Dos puntos sobre qué? No, sobre nada. O sea, es 2.0, que es una, bueno, una cosa interactiva. Es una cosa de la tía Tiba, no, esa que... No, Tiba, no, no, interactiva. Ah, interactiva. Ah, que participan. Que participa, que hay un feedback, no, hay un feedback con el público. Exactamente, ¿sabes? Participa con el público y vienen todos a reírse. Que de hecho, los payosos sin público, de hecho, no sois nada. Esto es... Claro que sí. Muy tópica, pero si no está el público, ¿qué? Un ensayo, está ensayando. Claro, pues, si no hay público, está ensayando. No, pero tiene que haber público, si no, no tiene gracia, ¿no? La vida nuestra es decir a los niños, hola, don Pepito, y que digan, hola, don José, o Susanita tiene un jamón. No, jamón no. Un ratón. ¿Un qué? Un ratón, Gaby. Ah, no es un jamón. Lo no. Te pone muy mal, Gaby, ¿pero qué te pasa? Es que a mí se me luenga la traba todos los días, ¿se te qué? Oriol. Todos los días se me luenga la traba. Se te traba la lengua. Se me traba. A ti también se te traba. A mí se me traba la lengua. A los dos se nos ve, ¿has visto? Sí, sí, no. Ya una pasa, que digo, ya una pasa, sí. Oye, Gaby, por cierto, en la promoción te he oído con Lara y contigo mismo. Sí. Hablando en catalán. Bueno, pues eso fue una cosa que nos pidieron y para nosotros fue un placer porque, ya te digo, nosotros nos hemos criado prácticamente por Cataluña. Y a mí, oye, lejos de todas las tonterías que se están diciendo por ahí, a mí la cultura catalana me parece preciosa, el idioma catalán me parece una maravilla, lo entiendo prácticamente todo y me gustaría poder hablarlo con soltura, lo que pasa es que, claro, como viajas tanto... Pero, oye, el acento... No sé si te acuerdas de lo que decías, pero, oye... Bueno, exactamente, ahí lo tenías, del texto no me acuerdo, pero bueno... Sé pero que, podrías hablar en catalán, tranquilamente. Yo podría hablar poco en catalán. Yo te podría decir, escudella, a los platos. Con putifarra, y crema catalana, ¿sabes? Qué familia, ¿eh? Sí, sí, porque Lara también le preguntas por el catalán y te habla del pan tomàquet, de la botifarra, de las mongetas... ¿Qué vamos a hacer? No, eso es de buen comer, ¿eh? Y nos encanta. Ya donde vamos aprendemos la gastronomía y la cultura. Sí, esto es importante, pero primero la gastronomía, ¿no? Primero la gastronomía, porque bueno, como siempre llegamos a las 2 de la tarde a donde vamos... Claro, pues, también es verdad, Oye, hay muchas sesiones previstas para el espectáculo que estáis haciendo en el Circo Alegría. Sí. O sea que no hay excusa. No. ¿No? Porque sé que hay un día que hacéis 3 sesiones, ¿no? Incluso. ¿Cómo lo lleváis esto? Pues mira, pues lo llevamos bien a esas cosas, ¿no? Que tú sabes, ¿sí? De los sábados y los domingos a las 12 del mediodía, a las 5 y a las 7. A las 7. ¿Te ha quedado claro, no? No, clarísimo. A las 12 del mediodía, a las 5 y a las 7. Yo iré a las 3, a las 3. A las 3. Sí, no se te olvide que son a las 12, a las 5 y a las 7. Ya está, lo sabe todo, sí, oye. Sí. Qué bien, se lo ha visto enseguida. Oriol se lo sabe todo, pero inteligente. ¡Qué inteligente! No, inteligente no. Inteligente, Gaby, inteligente. Qué Juan Vicente. No, Juan Vicente, no, inteligente. Ah, bueno, yo qué sé. Bueno, oye, qué buena gente. Tienes que ir a GAES, ¿sabes? ¿Eh? Estos que tratan del oído, el GAES. No me hables de eso. ¿Qué pasa? Yo soy compositor, cada vez que voy a las GAES me llevo un disgusto. No, las GAES, no. No me digas eso, que es una cosa tremenda, oye. GAES. Oye, decías que tus hermanos están haciendo, bueno, la parte de los gavitos, porque de hecho el grupo está dividido, pero está en conjunto, o sea... Exactamente. Aquí no hay rivalidad ni nada, o sea, todo es lo mismo, ¿no? Todo va a la mateixa butxaca. Eso. Esto lo has entendido, ¿eh? Claro, a mí la cosa de negocio... Claro. Ahí te he visto. Rodrigo, Lara, Gonzalo y Alonso en el Teatro Nuevo Apolo en Madrid. Y Pimpollo y Gaby ahora mismo en la Plaza de Toros Monumental de Barcelona. Oye, ¿y este musical lo podremos ver? ¿Qué lo musical? Podremos, este musical que están haciendo tus hermanos ahí en Madrid, ¿lo podremos ver algún día aquí en Barcelona? Porque sé que van a hacer gira. Se está hablando ya de eso. Se está hablando ya de eso. Se entera de todo, ¿eh? De todo se entera. De todo. Es como este, como el inspector Gachet. Están enterados de todo. Nosotros, bueno, ellos van a empezar ahora, debutan el día, sobre el día 26. Van a hacer las navidades allí en el Nuevo Apolo Madrid. Sí. Y si la cosa va medianamente bien, que ya la cosa pinta muy bien. Que seguro. La siguiente plaza que harán con el musical será en Barcelona. Imagínate, pues los esperamos. De momento tenemos, aparte de los gavitos, que también es importante, ¿qué veremos en vuestro espectáculo? Porque ya estuvisteis aquí en Tarrasa hace 2 años y medio, decías. Dos años. Está. ¿Y qué veremos? Las canciones típicas, pero también repertorio de los gavitos, ¿no? Porque tenéis repertorio ahora ahí. Ahora me estás preguntando de mi para espectáculo. Vosotros, ¿no? Para vosotros. Ah, del nuestro. En el nuestro, ¿qué vas a ver? Si quieres, cuenta del mío, de mi espectáculo. Yo lo
lo he visto, el tuyo. Lo has visto, ¿eh? Sí, lo has visto. Ese mete detrás de un biombo, ¿sabes? ¿Sí? Por un lado. ¿Qué dices? Sí, sí, lo he visto. Y sale con los pololos de las abuelas antiguas y tal. Por otro lado. Uy, qué truco de magia hace Oriol Oyola. Yo no he hecho esto. ¿No has hecho eso nunca? Nunca. ¿Entonces no en lo has la vida, en la vida. Bueno, pues hablando en serio, mira. Tú sabes lo que son. Pero me gusta, ¿eh? Lo voy a apuntar. Paténtalo, paténtalo. Lo patento. ¿Tú sabes lo que son los trapecistas? Sí. Los que se van tropezando por todos lados. No, ¿sabes? Hombre, no. Eso, no, ¿qué no, son? Son los... esos que van dando. Ah, los que vuelan, los que vuelan de un lado a otro, los trapecistas. Con los columpios ahí. Con los columpios. Equilibristas. Equilibristas. Equilibristas que son los que pesan la comida siempre, ¿sabes? Cuando... Oye, Pimpollo. El equilibrio, Gaby. Y céntrate, que es que si no, claro, no se que... van a enterar. Háblalo con él antes de entrar, porque está perdido. Claro, estoy perdido y lo peor es que no me encuentro, oye. ¿Estás aquí? Yo estaba preguntando por mí a la panadera, al otro. No me encuentro, oye. Que... Pero si no te encuentras tú, mal ya. ¿Qué más hay? Equilibristas. Equilibristas. Magos. Magos. Lanzadores de ballestas. De ballestas. Guillermo Tell. Guillermo Tell. Antes era lanzador de balletas, ¿sabes? No. Pero lanzó ballestas. No, hombre, después. No. Tenemos... ¿Qué más tenemos? Antipodismo. Antipodismo. ¿Tú sabes lo que es el antipodismo? ¿Qué es esto? ¿No? ¿Qué es esto? Ahora, en serio, este es el que no, hace... No, este es muy fuerte, ¿eh? Calamares, los calamares del circo. No, no. Malabares. No, malabares. Con los pies. Entonces hay una chica... ¿Va en serio? Ahora sí, va en serio. Se pone así y tal, y hace unos equilibrios, unos malabares con los pies. Pues eso son las antípodas. Pero se los limpia los pies, al menos. Yo creo que sí. Sí, porque si no tampoco... Su novio no se queja, así que... No, vale, vale. Así que... Tiene mucho ganado. ¿Verdad? Y nada, y tenemos, por supuesto, las canciones, la comedia y todo lo que significa la familia Aragón. Y cuando vosotros, por ejemplo, habéis entrado diciendo ¿cómo están ustedes? Y recibes esa respuesta de bien, de todas las edades, porque claro, de nuestra generación, si no contestas bien es para zurrarte. O sea, claro, quien no conteste bien a cómo están ustedes, pero cuando ves pequeñitos, pequeñitos, sí. Que dicen bien o que siguen las canciones, ¿cómo os quedáis vosotros? Emocionados. Emocionado, porque además eso es una cosa, ahora sí hablo en serio, que la he comentado prácticamente en todas las promociones que hemos hecho, que tú ves niños de 5, de 6, de 3 años algunos, de 7, que te dicen bien con una pasión, una alegría, claro. O que te cantan las canciones como si todas las semanas estuviéramos en televisión. Emocionados, ¿no? Todavía, sí. ¿Echáis en falta la televisión? Ahora que os veo aquí en esta televisión ahí todos pegados. Mira, qué bien. Está Alejandro también, mi sobrino aquí. Sí, es verdad. Y Punchi. Estamos todos. Estáis ahí pegaditos, ¿eh? Sí, señor. ¿Qué? ¿Lo echáis en falta o no? Mucho. ¿Nos veremos algún día por la tele? Bueno, hoy sí que los vemos por la tele. Bueno, pues eso tú sabes cómo son las cosas y... ¿A quién llamo? ¿Quién llamo? Llama a Florentino Pérez, ¿sabes? Que... ¿Cómo se llama? Porque yo conocía a Gaspar, ¿cómo se llama? A Rosel. Llamas a Rosel o a Florentino, cualquiera de los dos, ¿sabes? Y nosotros trabajamos en televisión. Vale, ¿no se interesa ni Barça ni Madrid o sí? O cualquiera de los dos. Yo soy muy fan... No quería tocar el tema. Yo soy muy fan de mi equipo, pero no soy ni anti-atlético, ni anti-barcelonista, ni anti-tetraquista, ni nada de eso. Ni malabarista. A mí principalmente me gusta el fútbol. Bien. A mí el fútbol me encanta. No, ya es mucho ya. ¿Y a ti? A mí el Barça. A ti el Barça, ¿no? Está bien. Sí. Pero este año no sé. Mira que están ganando y tal, pero no... Bueno, no es el tema, ¿eh? No es el tema. Porque no, entonces vamos a empezar... de fútbol y entonces ya... Hablar de Bale, el pobrecito que ahora tiene... Claro, hablaremos luego. Hablaremos, ¿no? De lo de Bale. Sí, que es verdad esto, que tiene la hernia o no. Pues eso dicen. Yo entré en quirófano el otro día, ¿sabes? Y no vi nada. Le cerré enseguida, ¿sabes? Pero bueno, vamos a ver. Pimpollo, tú cuando los conoces y entras en la familia de los Aragón, de los Gavitos, ¿qué? Porque esto es un sueño que a todos nos gustaría seguramente formar parte de esta familia. Cierto es, yo cada vez que salgo al escenario y delante de ese público, cuando contesta ese bien, cuando ves a los padres con esa alegría, a los niños disfrutar, la verdad es que dices... Yo hace años estaba como ellos, sentado, era alguien más del público y admiraba el trabajo. Y ahora estar allí, aparte de una responsabilidad, es una cosa tan bonita y tan excepcional, porque sobre todo ves a los abuelos disfrutar, claro. A los papás, a los niños, que parece ser que ahora con las máquinas todo va más deprisa, más, pero disfrutan igual, es algo emocionante. Sobre todo estar en la pista y decir, ¿qué hago yo aquí? Así llevo 3 años, ¿qué hago yo aquí? Te has liado. Me he liado. Te has liado porque resulta que él te pregunta qué ha significado para ti entrar en nuestra familia. Dices, es un sueño, ¿verdad?
Y tú has ido al tema de trabajo. Bueno, si es un sueño, si es un sueño entrar en la familia, para ti ha sido después una pesadilla conocer a tus cuñados. O sea, que, ¿sabes? O sea, que también es verdad, también es verdad. Claro, somos cinco cuñados, pues imagínate tú. Y a cada cual más grande, o sea que... Para meterte con ellos, ¿no? No, no. No, no. Pero dice, le queremos mucho. Lo he dicho bajito. Le queremos mucho. Ay, ay, ay. Pimpollo, le hombre, adoramos, Pimpollo, le adoramos, Pimpollito. Lo que tiene que aguantar. Oye, ahora he visto una foto hace un rato que estabas con tu padre, ajá, cuando eras pequeñito. ¿Qué números recuerdas con... Mira, aquí está, esta foto nostálgica con sí, tu padre. Sí. ¿Qué recuerdos tienes de aquella época? Wow, cuando eso... tu padre te dice, va, vamos a la pista. Eso era maravilloso porque papá era un hombre que te enseñaba con un amor y con un cariño. Uh-huh. No era... Era serio, pero no era autoritario en el sentido de tú tienes que hacer esto y marcar esto y no sé qué. No, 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 no. Él te dejaba desarrollarte como artista lo y como persona. ¿Lo presentaba como un juego? De, ¿vamos a jugar un poco? Un juego, pero con mucha responsabilidad, porque él nunca nos escondió ni nos negó que esto había que trabajar muy duro, y es verdad, todos los hermanos tenemos la carrera de piano, uh-huh, luego hemos desarrollado distintos instrumentos también, ¿sí? Porque yo, por ejemplo, toco la batería, toco la guitarra, toco el acordeón, la percusión latina, toco varios instrumentos. Pero bueno, porque no, casi lo haces jugando. Uh-huh. Una vez que tienes la base musical, ¿sabes? Y ya tal, te lanzas. Ya juegas con los instrumentos y mira, y el saxo. El saxo, cómo no. Que lo saco todavía en las actuaciones. No sé, lo sé. Hay un número muy bonito, ¿no? Al principio del... Bueno, no sé si aún es al principio o no, al inicio. Ahora ya no, porque como no está Lara... Es verdad. Como es verdad. No está Lara ese número ni al principio ni al final. Que esto ese... lo tienes que decir, porque no está Lara. No, no está Lara. No está en Lara. La pista. No está Lara en la pista. No está Pimpollo, está Gaby. Estamos Pimpollo y estamos Gaby, hemos pero... Hemos estado unos días de vacaciones. Exactamente. Está. No pasa nada. No pasa nada y pronto vamos a estar juntos otra vez, o sea que no ya, hay... Ya, no pasa nada, no pasa nada. Oye, pues fins al 3 de novembre estaran los Gavitos en el Circo Alegría, la Monumental a Barcelona, y improrrogable, o sea, que aunque se llene y haya manifestaciones, que se queden los Gavitos, que esto ha pasado alguna vez, ¿no? Sí, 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 la verdad que sí. El otro día en Plaza Cataluña. Pues yo lo sé. No, no, es que vi mucho rojo. Digo, debe ser de los Gavitos. Debe ser de los... Digo, son de los Gavitos seguro. Pues hasta el 3 de novembre hasta que podeu estar allà, que hay sesiones para dar y comer. Y lo que tú has dicho, es tan improrrogable que como vaya bien vamos a prorrogar una semana más. Por favor, por favor, Sí, ¿no? Por favor, que sea así. Bueno. Gaby, muchísimas gracias, de verdad. El placer ha sido tuyo. Les voy a dar un abrazo, es que yo los amigos... Es verdad. Me gusta abrazarles, y sobre todo si lleváis zapatones. Bueno, gracias, Pimpollo, Gaby, un placer. Igualmente. Y ya os sabeu, ¿no? Barcelona, veure'ls. Nos beberemos en el no, Camp, ¿eh? No, no, ¿dónde? ¿Nos beberemos? Nos veremos. Nos veremos. Nos veremos. No, sí. Espérate no, que fuera a taparte encima el plano, ¿sabes? No, ha dicho nos beberemos, ¿eh? No, bueno, nos beberemos. Está fatal, Pimpollo. ¿Qué le das al Gavi? Unas pastillas ahí para que hablara. Ahora me lleva al manicomio. Sí, por favor. Sí, en Sant Boi, que también está cerca de Barcelona, te trata muy bien ahí, ¿eh? Claro que sí. Venga, muchas gracias. Encantado. De fet, els Gavitos podeu entrar en el Facebook, estáis en el Facebook, sí. Estáis ahí superactivos, y ja veureu que van penjant fotografies. Vosaltres, si aneu al circ, també doncs, penjeu fotografies que es fan, que us podeu fer amb ells. Al final de l'espectacle se poden fer fotografies con vosotros, uh-huh. ¿No? Comprar CDs. Y firmar la fotografía, y firmar los CDs, y pasar un ratito con nosotros. ¿Hay alguna exclusiva, por cierto? Es que Lara me contó alguna cosa de algún disco, ¿puede ser o no? Ya está hablando Lara más de la cuenta. ¿Aviso tú? No controla uno, no, lo dejamos y al otro tampoco. No. Hay novedades, pero además vamos a venir muy pronto seguramente también a contártelas. ¿Otra vez aquí? O si tú quieres. Sí, montamos ahí un show. Pues sí, no, claro que sí. Van fer-se aquell petó.
conscients i decidits. I ara es miren curiosos, buscant qui són. Algun boig els ha canviat el món. Tot el que eren s'amaga, no sap on és. Sentiments que han sortit del revés. Espera a punt. Són el vent i el vaixell, la maneta i el camí. Amics que ara són amants, es troben tan distants, però sense ella no hi ha ell. I ara es miren curiosos, buscant qui són. Algun boig els ha canviat el món. Tot el que eren s'amaga, no sap on és. Sentiments sortit al revés. Els seus peus sense el terra volen córrer ben lluny, mentre el cor sense alè no es mou. I ara es miren curiosos, buscant qui són. Algun boig els ha canviat per a punt. Chicas en patines, iluminando la mañana del domingo, descifrando la ciudad. Aroma de una lluvia reciente y generosa, tocabas al piano, tal vez algo de Bach, y yo miraba tus dedos galopar. Veloces por las teclas, absorto y fascinado, bares. El ruido de los vasos y las voces. Flores de neón. Luego, tus ojos, la penumbra de los cines. Primera sesión. Mirábamos postales de ciudades que alguien nos regalara. Queríamos viajar. París era una fiesta lejana y disidente. Iba a tus conciertos y me sentaba en la primera fila para verte mejor. Te dieron una beca, te marchaste a Viena. Tus cartas hablaban de maestros y sonatas, plazas y cafés. Yo hubiera sido atril para tus partituras, por verte leer.
Volviste algunas veces, pero ya no eras la misma de entonces. Apenas nos veíamos, no había sitio libre en la primera fila para mí. Hablaba con tus padres para saber cómo te iban las cosas. Te habías convertido en una estrella, nadie interpretaba baja al piano como tú, como tú. Sabes, compraba todas las grabaciones. ¿Dónde estabas tú? Sabes, cuando vuelvo a poner aquellos discos, ya nada es igual. Chicas en patines iluminando la mañana del domingo, hoy me hicieron recordar aquellos días lentos, cargados de promesas. Contra todas las apuestas, los pelos largos y tu pez, saliendo de la filmoteca con las mentes bien abiertas, después de ver Parca Café. De fet, és un gustàs poder escoltar aquesta música amb aquesta trempera, amb aquesta energia, i és que tornen Rebeldes. Bé, de fet, no tornen. De fet, no han marxat mai, diria, no? Carlos Segarra, què tal, com estàs? Bona tarda. Molt bé, encantat d'estar amb vosaltres. Clar, deia tornen, però no tornen. De fet, sempre, sempre has estat allà, sempre has estat a l'escenari, a la carretera, on faci falta. Sí, però bon, és una tornada en el sentit de que l'últim, el darrer disc de Rebeldes va ser el disc d'aniversari, sí, sí, el concert de l'Udegas, 30... i des del 2008, que vam treure al mercat Massa Bel Diablo, és el primer cançons de, el disc de cançons noves des d'aquest, des de l'últim treball. Clar, sí. Veu estar celebrant el 30 aniversari amb una gira, a més, però que ara hem de dir que són més de 30 anys, que això encara fa més mal o no? No, el curiós és que estàvem parlant del Disney de 30 anys i l'any que ve fem 35, no? Imagina't. Però tampoc crec que fem res especial, com a molt un superet entre col·legues. Ja està, no. Farem els 40. Suficient. Però conserves molt bé, de fet. Bueno, es fa el que es pot, és que viure un poble no en vida sana que ho entenem, fa molt. Però de fet dic que clar, o sigui, no marxa mai perquè de fet esteu al cap de tothom. Tothom recorda Rebeldes, tothom sap alguna cançó de Rebeldes. Què vau fer, què heu fet per tal de que tothom estigui impregnat de Rebeldes, que tingui aquesta... Home, pot ser que hi ha una sèrie de cançons que han marcat una generació, que s'han convertit en la banda sonora, no?, de la vida de més d'una generació, de fet, no? I sempre hi ha gent que es va afegint, gent que va començar els primers concerts nostres, el primer disco, gent que s'han anat, els germans petits, els fills inclús de gent que té la meva edat, no?, de 50 anys, i això fa que això, no?, que es mantingui viva les cançons de Rebeldes a la memòria. No? Però tu en els concerts encara veus famílies, allò... Ara es comencen a veure. Sí. O sigui, és concert familiar Rebeldes, no? Ja que sí, ja que no, no? Arriben amb aquest disc 1, 2, 3, Acción. Això què vol dir? En plan, vamos ya a l'ataque? O sigui, és allò, energia a tope? No ens podem quedar a casa, no podem quedar-se tot el dia plorant, i si vols canviar les coses has de fer alguna cosa, no? T'has de mullar, sortir al carrer i viure, no? I et veiem amb un videoclip en directe, o sigui, de fer Rebeldes és directe, és concert, o sigui, més que estudi, tot i que tenim molts treballs editats en estudi, però sou més de directe, no? Home, jo crec que un home de rock and roll no demostra la seva talla, la seva feina, és un escenari, no? Però crec que totes les,
totes les músiques, tots els artistes de Reds fan això, no? La gent de blues, de jazz, de flamenco i de rock and roll, crec que on més es demostra és a l'escenari, que és on veritablement ets tu mateix. Jo sempre dic que un disc és com una foto, no? Pots sortir més afavorit o menys afavorit, però no deixa de ser una foto, no? La persona real i l'ésser viu és el que puja en l'escenari. Escolta, i necessitat de tornar amb Rebeldes? Aquesta de dir, la gent t'ho demana, de dir que torni Rebeldes ja d'una vegada, que treguin el treball... Bueno, és que és el que deies tu, vull dir, a veure, no, si no marxem no podem tornar. Però que t'exigeixen, diguéssim, nou treball... Cançó, això sí, lògicament, no? Sí, sí. També em pensa que després del DVD en directe de Luz de Gas van fer una reedició del disc Rebeldes con Causa, on està la cançó com Mescalina, amb vinil, amb CD, amb temes inèdits, i clar, i la gent ja estava contenta amb això que demanava, i ara toca cançons noves. Bueno, no demaneu tant, no? Que demanin, que demanin. Ah, doncs demaneu. Per cert, alerta a la companyia perquè divendres estaran a 9:45 a la sala Luz de Gas de Barcelona, gran sala, a més per fer un concert brutal que segurament doncs estarà ple a vessar, però jo us ho dic, no sé si queda alguna entrada o no, això no sé sí, si... Sí, encara quedaran, que encara queden dos dies. Per raconets, eh? Exactament, moltes, perquè moltes, em vulgui agafar un bon puesto, doncs que es fa bé. I escolta, i en aquest directe què oferiràs? El nou treball, suposo? Lògicament. Lògicament. I temes anteriors, no? Lògicament, no? Perquè un disc no pots omplir hora i mitja llarga d'actuació. No? I com ho fas, això? Perquè, clar, la gent segurament et demana, per exemple, Mediterráneo, i dius, ara no, ara sí, no, després. Sí, no, sempre hi ha l'optimista que demana les cançons del disc els primers 5 minuts, no? I pensa, no queda res, nen, no? Espera't al final, no? I la cantaràs tu, a lo millor, no? Perquè això també ho fan molts artistes. Cantar-la vosotros, no? Bueno, de fet, no fa falta no cal donar-los idees, no? La gent ja fa de totes les maneres. No? Quina és la que et demanen més, per exemple? Depèn. Ah, sí? Depèn del públic, depèn del lloc. Curiosament, Mediterráneo la demanen més a l'interior, perquè no tenen mar, i el Mediterrani, que ja tenen mar, demanen més mescalina. Ho dius en sèrio, no? Això? Sí, sí, en sèrio, sí. Que sí. Fort. I Bajo la luz de la luna... Aquesta sempre, no? I hi ha gent que es toca, diguéssim, en aquesta cançó, perquè sé que han nascut molts nens arran de... O s'han gestat més aviat amb aquesta cançó? Més d'una vegada m'he trobat amb una parella, no? amb un crio, no? A mi jo inclús, que no pot venir al concert, no? Abans de la prova de so o alguna cosa així, no? Diu, mira, s'han posat carros, jo, quina solitat. Diu, no, és que em van fer sentir Bajo luz de la luna, no? Bueno, és un honor, quasi més és un honor, no? És un honor. Està bé. Escolta, contribu la natalitat. I ara que clar, tots en parlem, no? De tal com està el panorama cultural, com ho veus tu? Perquè, clar, has viscut moltes èpoques, molts temps a l'alça, i clar, ara és allò que s'ha de picar pedra per aconseguir doncs, estar al primer lloc. Bueno, diguem-ne que estem en una època que la cultura no pot ser tal pràcticament que seria necessari, no? Falta un cert recolzament, i de totes maneres que la gent té moltes maquinetes per jugar, no? I llavors la gent quan té massa maquinetes per jugar malament no tens per pensar, està que és clar. Molt sa. Està innecessari. Clar. Sí, sí, i a més, tu no et falta inspiració, de fet, per pensar les cançons, no? Perquè no pares d'escriure lletres. En tens moltes al calaix o no? Doncs ja tinc unes quantes, sí, sí. Pel proper, ja. Per l'antropolita tinc a part de Rebeldes, sí. Que es diu Segarra en Blues, i sempre, últimament, mira, una cosa bona que té les tecnologies és que amb un mòbil tens un programa de notes i els adecudeixo, ho fas en temps real, no? Que és un altre tipus de maquinetes, el mòbil és un altre tipus de maquinetes. És un altre tipus de maquineta, però si ho fas servir com una eina està molt bé. No? Està molt bé. És una eina, no a la fi. Escolta, la formació de Rebeldes ha canviat, no ha canviat? Perquè, clar, durant tots aquests anys ha anat variant, hi ha hagut alguns que han sortit, altres que han entrat, però sempre s'ha reforçat amb bons músics. Aquesta vegada, quina formació veurem divendres? Home, aquesta gent ja... Bueno, són els mateixos van enregistrar el Noche de los Días de Gas. Està el Big Daddy Pérez, el saxo, està Alfonso Mújiga, el contrabàs, i Abuchi García de Maia, la bateria. Vull dir, són els nous Rebeldes, però ja porten 15 anys els nous Rebeldes. No? Sí, sí, que ja comença... Sí, més que veterans. Molt bé, doncs aquest divendres a 9:45, ja ho sabeu, Rebeldes a la sala Luz de Gas, presentant aquest treball fantàstic de 1, 2, 3, Acción. S'ha mirat de reull el Carlos, perquè suposo que l'has vist més d'una vegada, aquest videoclip. Sí, no? L'estava mirant per l'altra pantalla. Home, jo sento aquesta remor, aquesta Bajo la luz de la luna, i em poso tendre, eh? És que no sé què té aquesta cançó, inclús amb els karaokes. Els karaokes, jo no sé si us fa mal o no en els músics. No, jo no faig mal. Jo però és una de les més demanades, eh? I Mediterrani, sí, inclús. És un clàssic de karaoke. A mi em fa molta gràcia el Bajo luz de la luna, quan veig el videoclip, perquè jo la vaig composar fent el servici militar a Ceuta, no? A regulars de Ceuta. Ah. I diguem-ne que la situació meva, on estava, a una garita,
en dues hores davant d'una casa de cites... Era molt tendre. No té molt a veure amb el que la gent pensa, de l'inspiració, però bueno, així es fa la història, no? Sí, esclar, perquè tu com et ve la inspiració? O sigui, com tu fas? Perquè, per exemple, amb aquesta cançó, diguéssim, no, mai hagués dit doncs, que la vas escriure d'aquesta manera. Bueno, diguem-ne que no hi ha un mètode, no? Però sempre dic que si se t'apareix la verge, que t'agafen paper i llapis. No? És la millor manera, no? Avui en dia canviem paper i llapis per un catxarret que puguis fer quatre punts, però és molt important. La meva inspiració diu, seu i explica-m'ho bé. I explica-m'ho bé i escriu, no? Rebeldes, per cert, fareu gira, no? Sí, és, bueno, sí, perquè Rebeldes sense gira no és Rebeldes. I per on anireu, per on anireu? Estem preparant una gira d'hivern, a més l'ús de la nostra generació, que començaria com a finals del gener i fins al juny. Molt bé. Un cop tinguem això tancat, tindreu puntual informació. Molt bé. A la pàgina web, de fet, de rebeldes.com, en allà, losrebeldes.com, allà trobareu tota la informació necessària. També esteu a Facebook, vull dir que esteu força actius. Per cert, abans d'enllestir, m'ha dit un ocellet que vius a on? A un poble d'Alacant, que es diu Finestra. I això per què? Perquè m'agrada. Sí, perquè m'agrada. Marxes, diguéssim, del soroll. No, a veure, Rebeldes és una banda que es va criar molt al Mediterrani. De fet, cançons com Mescalina i Mediterrani van desplegar des de el públic de la Comunitat Valenciana. I bueno, per circumstàncies personals i professionals, diguem-ne que des del meu poble, ara, el 90% dels bolos no tinc més de 3 hores o 4. Ostres. I abans tenia 10 hores. Ha canviat una miqueta, eh? I m'agrada viatjar, però no tant. Entre d'altres raons. No, clar, clar, quan portes tant de temps viatjant, potser frenar-ho també va bé, no? O viatjar més a prop. Que sigui més proper. I quan vas a tu compuesto, pots disfrutar una miqueta, gaudir de, inclús de quedar-te un dia. Digues que sí, Carlos, clar que sí. Ara toca disfrutar, a més en un poble ja tan toca. Xulo. Sí, sí, ja ens convidaràs un dia. Sí, tant, a fer un arroig, eh? Com ho has dit? A fer un arròs. Hosti, ho has pillat bé, eh? No veus la meva família de Castelló. Clar, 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 no, no, sí, sí, ja se nota, se nota. Doncs, Carlos, moltíssimes gràcies per ser-hi. A vosaltres. I un plaer, de debò, poder-te tenir aquí. Ara veiem el divendres. Aquí. Sí, sí, divendres a 9:45, sala Luz de Gas, estigueu allà perquè estarà el Carlos i la seva banda de Rebeldes, i vosaltres també hi heu de ser-hi, evidentment, en allà presents, i no demaneu Mediterrani al minut 2, eh? Us espereu... No espereu sé. Encara que sigui al 15. Sí, us espereu al cap de 5 hores, que és el que duren els concerts de Rebeldes. Normal. 5 hores i quart i ja està. Llavors demaneu Mediterrani. Gràcies, Carlos. Veiem. Sara, estava practicant amb això de les ulleres. M'ho va dir un convidat, l'Alfred Picó, amic del programa, periodista, i no se'n dona massa bé. Jo, mira, aprofitant que avui tenim un director de teatre que em digui a veure com ho he de fer això, amb estil, amb estil. Ricard Reguant, què tal, com estem? Bona tarda. Molt bé, encantat d'estar aquí. Com ho puc fer-ho amb estil, així? Que... O què vols fer, bé, què vols fer? Treure't les ulleres. Em va dir, aviam, per comunicar bé, l'Alfred Picó em va dir, per comunicar bé, estaria bé que anessis traient les ulleres. I així arribaries molt més, no? I llavors, clar, ho he provat, però és que no em surt. Jo crec que el que et volia dir és que et treguis les ulleres de tot. Directament. Directament i ho facis així. Jo m'he operat de les ulleres dels ulls fa des del mes de gener i veig de meravella, escolta. Sí? Sí, sí. Doncs mira tu. No miro que això. Ja està, ja està. Tu, les ulleres i ja està. Si miro cap allà, sí. T'estic mirant a tu, eh? Ah, sàpigues. Molt bé. No, no és que t'ignori, és que intento reconduir... Jo t'he de mirar a tu o m'he de mirar allà? Sí, intenta mirar-me a mi. Val, molt bé. Molt bé. Ricard, benvingut. Gràcies. Quina entrada, també. Avui que tenim un director de nivell i, sobretot, parlant de teatre musical, perquè és parlar de Ricard Reguant i parlar de teatre musical, però és que, a més, té una gran llista en el seu currículum d'espectacles tant teatrals com audiovisuals. Vull dir que tocaríem tots els camps i no cabríem mai aquesta entrevista. Però avui ha vingut per parlar de Boig per tu, aquest musical doncs, que s'estrenarà a Barcelona. De fet, ja s'ha estrenat. S'ha estrenat dissabte passat, sí. Es va estrenar a Vic, però la podrem veure a Barcelona al desembre, primers de desembre. Però parlem d'aquesta estrena de Boig per tu, que per cert hem trobat imatges per internet, que això ja saps que va ràpid, però és que no ens han pogut estar. Perquè sabem, i la crítica així ho fa palès, que ha deixat Boig per tu pels núvols, és a dir, en el bon sentit de la paraula, clar. Sí, ha anat molt bé, curiosament, perquè és una obra simple, senzilla. Simple no vol dir dolenta, sinó que és molt senzilla, tot, des del decorat, l'argument, però que cala fons. Cala fons perquè hi ha uns intèrprets molt bons i sobretot hi ha unes cançons que fan de fil conductor a aquesta història, que són meravelloses. Llavors, entre una cosa i l'altra fa que l'espectacle tingui un empaque molt bo i molt directe. Jo no m'havia trobat des de feia molts anys que la gent aplaudessin frases, gags, finals de cançons, constantment, però no aplaudien perquè sí, sinó aplaudien amb ganes. I després, evidentment, al final va ser espectacular, més de 10 minuts la gent de peu aplaudint constantment, els actors no se'n podien anar i va tenir que sortir el Pep Sala
a cantar una altra vegada el Boig per tu. A fer un bis, no? Sí. Que de fet, això que comentes, aquesta sensació que et va donar, no ho tenies d'ençà de Memory o de musicals Germans de Sang? Sí, a mi em va passar fa poc també, curiosament, fa un mes, amb l'estrena del nou Germans de Sang. Que també en parlarem, una, Sí, hem fet una versió més reduïda, petita, amb 9 actors i un sol piano, i també em va passar exactament el mateix a Mataró. Va ser un èxit impressionant, la gent de peu aplaudint, no ens deixaven marxar, ploraven molt, vaig tenir que sortir a donar-los les gràcies, i això només m'ha passat 3 vegades a la meva vida, i mira que em porto d'espectacles, Va passar amb Memory, a Girona, que me'n recordo ara, em va passar amb els Germans de Sang, les dues versions, tant quan ho vam estrenar al Condal com ara que l'hem reestrenat a Mataró, i m'ha passat amb Boig per tu. Que tenim moltes ganes de veure Germans de Sang, a més amb la Virgínia, que és amiga del programa. Home, esclar, a més viu aquí al costat. Moltíssimes ganes, que s'han cugat, clar que sí. Però va, primer parlem de Boig per tu. Ja li he dit a la Vane, que és qui està tirant els vídeos, que anirà una mica boja, perquè, clar, és ja difícil. És difícil, clar, no, ja està molt atenta, però sí que serà difícil, perquè, clar, parlar amb Ricard Reguant és parlar de molts temes. Però anem a Boig per tu, perquè, clar, és molt més que musical. Aquí hi ha una amistat amb els components de Sau, amb Carles Sabater i amb Pep Sala. De fet, tinc entès que tu vas ser el culpable. D'alguna manera sí, vaig ser jo, perquè jo portava un programa... Era el cap de programes infantils i juvenils de TV3 al principi, al només començar. O sigui, jo vaig crear un programa que es deia Fes Flash, que després ha anat seguint la mateixa tònica sempre, no? Però ho vaig deixar després d'un any. Mítics melodrama. Mítics melodrama. Fes Flash! Llavors que fèiem així. Pell de gallina, pell de gallina. Doncs allà hi havia un programa que es deia Aula Visual, que parlàvem de coses més educatives. I entre elles hi havia l'aula de música. Sí. I vaig agafant el Carles Sabater, que aleshores devia tenir 17 anys, de conductor d'aquest programa. I algú ens va dir, a Vic hi ha un boig que fa una manera d'ensenyar música diferent. I vam enviar allà el Carles entrevistant aquest boig. Aleshores aquest boig era professor d'una escola de música de Vic. Sí, sí, sí. Aquest boig era el Pep Sala. Allà es van conèixer, es van fer amics, i un dia em ve el Carles, quan estàvem assajant una obra que es deia El Nac, i em diu, escolta, amb un col·lega meu que es diu Pep Sala, dic, el de Vic, diu aquest, voldríem fer la cançó de l'espectacle del Nac. I allà va ser la primera cançó que es va fer Sau. O sigui, gràcies a tu. Bueno, gràcies a mi, no. Home, ells tenien prou talent, també. M'ha explicat així, d'aquesta manera, que, de fet, aquesta amistat va seguir, continuar unida, anys, sobretot amb el videoclip És inútil continuar, que el van passar, jo crec que és el videoclip que han passat més vegades a TV3. És el videoclip més vist de la història del rock català. Directament. Sí, i això no m'ho invento jo, això m'ho han explicat tothom, inclús els del rock català. M'ho crec, m'ho crec. Aquell vídeo va ser mític, perquè com que ens en vam anar a Santo Domingo, a Londres i a New York, sí. Doncs clar, va tenir molta gràcia. Ara, en llocs inusuals, fins al moment, un grup català que se'n vagi tan lluny, no?, per gravar un videoclip. Com va anar això? Perquè... Va ser molt divertit, perquè la Generalitat donava 1 milió de pessetes, de les antigues pessetes, com ara, per fer un videoclip. És com ara, no? Sí, i els va donar a diversos grups. Alguns van decidir quedar-se el milió i fer una costellada i rodar la costellada. Està bé. Nosaltres el que vam decidir és gastar-nos el milió fent un videoclip de veritat. Jo vaig agafar una miqueta l'estil, per dir-ho d'alguna manera, d'un director anglès que a mi m'entusiasmava, que es diu Richard Lester, que va ser el que feia les pel·lícules dels Beatles. I vam fer aquest tipus de videoclip una miqueta esbojarrat. Pensa que es feia en 16 mil·límetres, si no hi havia vídeo aleshores. I vam intentar fer aquest videoclip molt divertit, molt curiós, que et sorprengués a cada moment, molt natural. Jo encara me'n recordo d'aquesta toma, perquè aquesta noia, la Maria, es deia Maria aquesta noia, la moreneta que ens feia de guia, estava absolutament enamorada del Carles. Perquè, clar, Rosset i amb els ulls blaus, imagina. Home, és que és un gran seductor. Carles Sabater era un gran seductor, sí. I va ser molt divertit fer-lo, i quan es va emetre va ser un èxit, tant que jo crec que va ser una miqueta dels impulsors que Sau va necessitar també perquè ara donar-se acabar de conèixer. Totalment. Jo em vaig enamorar de Sau amb aquest videoclip. Ho deia abans de començar el programa, i és cert. I molta gent segurament es va aficionar al grup Sau gràcies a aquest videoclip. Nosaltres tenim moltes anècdotes, el Pep no para d'explicar-les, i un dia les vindrem a explicar els dos. Ah, estaria molt bé, estaria molt bé. Ja us dic que no acabaríem mai aquesta entrevista, però sí que a partir d'aquí, doncs, clar, neix el grup Sau, que tenen un repertori amplíssim que tothom recorda moltíssimes cancions de Sau, no és allò una, sinó que n'hi ha moltíssimes. Sí. La més destacada, evidentment, l'himne nacional, podríem dir, és el Boig per tu. Però, clar, és un projecte que tinc entès que teníeu previst de fer amb el Pep Sala, inclús de fer una sèrie. Sí, nosaltres vam presentar fa 7 anys a TV3 la possibilitat de fer... Set anys. Just fa 7 anys. Que vam presentar la possibilitat de fer la pel·lícula, Boig per tu,
a TV3. Així com la Generalitat els hi va interessar i ens va donar una subvenció per poder-ho fer, a TV3 no els hi va interessar, en aquell moment no els agradaven els musicals i van decidir que no entrava. No tocava, no? Que no tocava. Aleshores vam tenir que tornar la subvenció a l'IFIC i llavors no es va fer. Uh-huh. Al mateix temps vam presentar, vam dir, bueno, doncs, si no podem fer una pel·lícula, farem una sèrie de televisió. Vam presentar la possibilitat de fer una sèrie de televisió que tampoc va interessar. Caram. Aleshores, és clar, això es va quedar guardat al calaix perquè en aquest país o entre TV3 o no podem fer res, perquè és l'única porta, És l'única porta que tenim, no? Si n'hi haguessin més, doncs potser podríem haver intentat, però en aquest cas, a més penso que és la porta. No és que sigui una porta, ha de ser el lloc on aquest tipus de cultura o de pel·lícules o sèries ha de tenir cabuda. Al no tenir això, ho vam guardar en un calaix i, per casualitat, l'empresa Silencio Rodamos, que acaba de fer una pel·lícula on el Pep havia fet la música, li va proposar fer el musical. Va dir, sí, el tenim preparat. El va treure, ja el tenim, no? El vam arreglar amb el Joan Gallar, que és l'autor del text, i així va començar tot. I el Pep s'ha hagut d'arranjar també les seves pròpies cançons, no? Això ha sigut el més interessant. S'ha hagut d'adaptar al musical, no? Això jo crec que és molt interessant i ha sigut la cosa més laboriosa, però més curiosa i meravellosa que ha passat. Ell mateix, ella va fer l'adaptació d'una pel·lícula que jo vaig fer, que es deia El retaule del flautista, sí, per TV3, i va fer els arranjaments... Amb el Joan Pere de Bormestre. Amb el Joan Pere, clar, exacte. I allò va ser un bon treball conjunt, i vaig dir, escolta, has d'arranjar-ho tu mateix les teves cançons perquè sonin a musical, perquè no sonin a grup de rock ni a concert. I realment ho ha fet de meravella, perquè sents les cançons i tot reconèixer-les, les sents com si fos la primera vegada. Ostres, això és molt fort, doncs. Sí, tret de dues o tres cançons, per exemple aquesta, està exactament igual, perquè això representa que és el party que fan, no? I canten aquesta cançó al party. Clar, expliquem la història de Boig per tu, perquè tot dius que és un party perquè és una festa d'aniversari, no? És una festa d'aniversari sorpresa, que li preparen una noia. I a través d'aquesta festa coneixem el grup, nois i noies joves. És una història tendra, divertida, simpàtica, on a través d'aquesta festa, que és el començament de l'estiu, vas veient com els amors i els desamors, les sorpreses i la vida va agafant més madures amb ells. Tot això fet amb clau de comèdia. Hi ha moments sentimentals, evidentment, hi ha moments molt tendres, perquè hi ha un personatge que és un nen i que s'enamora per primera vegada i fa molta gràcia. Està clar que és un homenatge no només a Sau, al que va ser Sau i al que és Sau, perquè encara es manté viva la flama, sinó a Carles Sabater, directament, no? Bueno, és lògic, vull dir, una cosa porta a l'altra, no? Nosaltres al final fem un homenatge a Sau, on evidentment hi és el Carles, perquè Carles i el Pep eren Sau. Junt amb el Joan Capdevila, que és potser el tercer membre menys conegut de Sau perquè no donava la cara. Ell el lletrista... posava, era el lletrista, entre altres coses, de moltes de les cançons. Però, evidentment, el rostre eren el Pep i el Carles. I penso que el Carles era el rostre molt important perquè ell cantava, ell era un bon actor. I quan cantava, no cantava una cançó, la interpretava. I això és el que feia que les cançons de Sau en aquell moment arribessin tan lluny. A part de que, com hem dit, era un seductor. Totalment. I seduïa el públic. Totalment. Seduïa tothom. Seduïa el Pep, seduïa a mi, seduïa tothom. Vull dir que no, érem incapaços de dir que no a res. Clar, a més, havia treballat amb tu, amb tots moltíssim. Dos, també, amb altres treballs, evidentment, de televisió, sí, sí. Ara que Xènia, també... I vaig fer amb ell Gerani a l'hivern, també, una telemovie del Benet i Jornet, i vaig fer amb ell una pel·lícula que es deia Escrit als estels, o sigui, he treballat molt amb el Carles. Clar, fixa't, vas veient tota la carrera del Ricard i vas veient actors que tens allò com fetitxe, podríem dir així, que els hi tens molta estima i que estan molt ben escollits i que són de nivell i que van repetint amb els teus projectes, no? Són actors que dius, aquests m'ho defensaran, sigui el que sigui, no? És el cas, per exemple, de Germans de Sang, que torna de nou als escenaris amb Roger Pera i a més a més, amb la majoria, pràcticament, no dic la majoria, però gran part del mateix elenc de l'inici. Tres, només repeteixen tres, no? L'Eduard Doncos, el Sergi i el Roger. Zamora són el els tres Roger. Que repeteixen. Els altres tots són nous, tots ho fan per primera vegada, però jo estic encantat. Estic encantat perquè realment... No tens el Xavier Rivera Vall. Però no hi era, eh? No hi era. No, però està clar que... Home, i la Virgínia, i la Lucía, i la Issa, tinc molta gent molt bona. I estic encantat perquè és redescobrir un text, transformar-lo i crear un nou espectacle molt allunyat d'allò que vaig fer el següent dia. A mi em cansa una miqueta allò de repetir. O sigui, fer el mateix, ostres, jo no sé si ho sabria fer, perquè em cansa. Vull dir, ara tornar a fer el mateix, uf,
quin avorriment, no? Quin avorriment! No? O ben enllaçat. Però, en canvi, reconvertir-lo, fer una cosa diferent, això sí m'ha interessat moltíssim. I com deies, Germans de Sang, ara ho veurem amb un format més petit, diguéssim, més diferent, minimalista. Minimalista, més... jo diria que no tan espectacular, perquè el primer que vam fer hi havia un decorat preciós, hi havia quasi 20 persones en escena, 10 músics, aquí és un sol piano i 9 actors que representen tots els personatges. I només unes reixes que es van transformant amb la casa, amb carrers, amb tot el que necessites de decorat. Amb allò, la imaginació i la llum és suficient. Si voleu veure més detalls, entreu en el Facebook de Germans de Sang Oficial. En allà hi ha fotografies del muntatge, que de fet aquest muntatge el podrem veure a Barcelona, al Teatre del Raval. Al Teatre del Raval, a partir del 20 de desembre, si no passa res. 20 de desembre. I això per què? Com ha anat això, aquest retorn de Germans de Sang? Perquè ja va fer un intent Roger Pera amb Hermanos de Sangre, al Teatre... Bueno, això no va ser el Roger, va ser o una altra producció de Madrid. Va ser el productor de Madrid que ho va intentar fer, no va funcionar perquè precisament li van posar massa càrrega escenogràfica. I jo crec que precisament aquest espectacle el que necessita és intimitat, és que arribi directe, que no et distregui res més que el que està passant a l'escenari. Per això, en aquesta ocasió, el que he intentat és fer això, és que tota l'emoció estigui condensada amb els actors. Clar, deus estar inflat d'emoció, no? Entre Boig per tu, bueno, no? Que porta molts records. Porto en 3 mesos, he estrenat 3 musicals, en 3 mesos. Vaig fer Tarzan, el musical, a Madrid. També el tenim, per aquí tenim. Sí, sí. Els Germans de Sang i ara Boig per tu. Estic una miqueta com saturat, en 3 mesos. Portava 3 anys sense treballar i ara en 3 mesos ho estreno tot. No, inclús et diré una cosa ara obertament, pensava que no vindries, perquè dic, home, aquest home ha d'estar estressadíssim i realment t'agraeixo molt la deferència, perquè t'he de dir que sóc gran seguidor teu via Facebook, perquè a més, amb els escrits que deixes i amb tot el que expliques, i a banda de tot el que has fet, que és memorable. Vull dir, si comenceu a recopilar tot el que ha fet Ricard Reguant, és més, entreu en el canal del YouTube, en allà hi ha un bon resum de tota la trajectòria. Ho he anat posant tot perquè hi ha coses que es perden, i em sap greu que es perdin també, no? Perquè queden a casa teva, guardades, i això jo crec que quan fas una cosa que està bé, que l'ha vist moltíssima gent, ja no pertany a tu, pertany a tothom. Per tant, això és una cosa, gràcies a internet avui en dia, que la gent pot seguir gaudint o poden descobrir coses noves. Per exemple, el Mecanoscrit del segon origen, que és la primera producció de TV3, esclar, no s'ha tornat a fer mai més. És veritat. I en canvi, doncs, a través de YouTube podrien tornar-la a veure. Sí, sí, sí. I es pot tornar a veure, o Crònica Negra. Crònica Negra, per exemple. On vaig descobrir Ramon Cín, que no ho sabia, que sortim un dels capítols Ramon Cín compartint amb Pep Cruz, diria. Amb Pep Cruz i amb Víctor Israel. Ah, sí, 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 sí. Que era el Cunèpiles de l'Oliana Molls. Exacte. És una fricada meva, però... Que la Liliana Molls també és un invent meu. Sí, que... Es deia Pobles i Llegendes, amb el Pep Parés... Que va néixer del Fes Flash. Del Fes Flash, amb el Pep Parés, que era el que feia... Veus? Ja no parem. Liliana Molls. Jo sabia que s'havia de dir Molls. Això ho vaig tenir clar. Jones, Molls. El que no sabia és com s'havia de dir el nom primer. I un dia, a Guissona, fent el primer programa, dic, com li direm en aquest? Li direm Doctor Molls. Hauria de tenir un nom. I el Pep Parés va dir, Uliana... com Indiana, Uliana. I va ser una cosa mútua del Pep i meva. Jo l'estimo molt, el Pep és una persona meravellosa, que vam tenir un èxit tremendo, em torno a tocar Sam, i cada vegada que ens veiem tenim una gran alegria veure'ns. Home, a més, l'Uliana Molls va marcar moltíssim, eh? L'Estàleg de Bronze, aquí, tu el tens ja no a casa? Era, jo no hi era, aquí. Ah, jo ja havia no deixat. Tenies. Ah, no. Tu vas deixar en Pobles i Llegendes, no? Jo vaig fer el primer any, els Pobles i Llegendes, vaig fer el Fes Flash, però després em vaig dedicar a fer, com se diu això, dramàtics per TV3, ja. Doncs Ricard, escolta, estaríem hores i hores xerrant aquí, però és que, de debò, eh? Jo estaria aquí anar xerrant amb ell, aniríem recordant coses i, a més, parlem de futur, ja per enllestir. A banda, doncs, Germans de Sang, que el tindrem el desembre, desembre hem dit? El desembre... El 20 de desembre. És que el desembre també estaran les dues coses. El Boig per tu el 3 de desembre al Bars, diria. Exacte. Futur, a banda d'això, que no és poc, i el Tarzan, que ja s'ha estrenat, també, què tenim? Me'n vaig a Romania, una altra vegada, a muntar el Mago de Oz, un Mago de Oz que vaig muntar fa un any a Extremadura i que ha sigut un èxit tremendo, portem més de 200 bolos, un èxit que jo mateix no me l'acabo d'entendre. Que vols un fracàs, vols dir, no? Ja n'he tingut, gràcies. Ara una temporada sense. No, i me'n vaig a Romania a muntar-lo. També hi ha una possibilitat d'anar a fer El Hombre de la Mancha a Colòmbia, que m'han ofert, i estic intentant sortir una miqueta d'aquest país, perquè és molt difícil, vull dir... Em sembla mentida que ho digui jo, no? Però, clar, quan un porta un currículum com el que tinc jo, bastants èxits, bastants èxits, també fracassos, evidentment, però poden més els èxits, i no tenir un sol contracte sobre la taula, penses que alguna cosa falla en aquest país.
o jo o el país. O més quan t'ho has buscat tu, a més a més. Sempre ho he buscat jo. És curiós, és molt curiós. Ja us dic, seguiu-lo a Facebook perquè és força interessant tot el que va fent el Ricard Reguant i, de fet, és veritat, fa ràbia. Dius, ostres, com és això que no li venen els contractes al Ricard? Home, jo fa 3 anys vaig deixar Madrid, vaig estar 18 anys a Madrid, on no vaig parar de treballar, vaig pensar, mira, me'n torno a casa meva, me'n torno a Catalunya, a Barcelona, al Poble Nou, que és on jo tinc la casa, i en 3 anys no he aconseguit arrencar res, només aquests dos espectacles, a base de molta força, de molt posar-s'hi. Per exemple, els Germans de Sang és una cooperativa, no guanyem res. Clar. Vull dir que ha sigut molt complicat tot i ho veig que és molt complicat. El cinema està molt malament, a la televisió ni t'ho explico, esclar, i el teatre, vull dir, has d'anar treballant sense cobrar quasi bé. Déu-n'hi-do. Si més no, tot el que toca a Ricard Reguant de moment està tenint un èxit i segur, dic de moment perquè és... Sí, de moment no em puc queixar, no? Els propers també seran un èxit segur, sigui a Romania, Colòmbia o allà on sigui. Ricard, moltíssimes gràcies de bo que sigui aquí, de nou. I esperem recuperar-te quan tornis de Colòmbia, ja vindràs i ens explicaràs. Sembla sí, ja veuràs com sigui. Ricard, moltíssimes gràcies. A tu. Ja ho sabeu, ja ho veieu, un gran director de teatre que està defensant lo seu i que jo us recomano de debò, que entreu al Facebook del Ricard, que estareu al dia del que és el teatre.